momento, ¿qué estás haciendo, Doc? Necesito combustible. Continuem en directe al Som Aquí, a Canal Terrassa Vallès, aquí en directe a l'exterior. Atenció, perquè els amics de l'UPC, els veïns de l'UPC que tenim aquí a la voreta, ens han dit, diu, tenim un DeLorean que funciona amb manelles de refresc. I han dit, anda, ja, anda. I clar, nosaltres hem vingut aquí amb totes les càmeres, amb tot el tema, perquè ens han promès un cotxe molt gros, però mireu quin cotxe que tenim aquí, que això gros no seria, però només ens falta saber si funciona amb anelles o no. I és per això que hem portat l'Aleix Llobet, que és l'inventor, diguéssim, d'aquesta idea. Aleix, què tal, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. I el professor Xavier Salduenya, professor de l'UPC, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Funciona amb anelles de refresc o no? Sí, home, per suposat. Sí? I tant que sí. Escolta, però ens esperàvem un cotxe així més gros, més... Bueno, temps al temps. Sí? Jo suposo que amb un anyet ja el tindreu aquí amb un turisme com a mínim. Però de fet ens ha cridat molt l'atenció i una manera de vendre-ho també és bona, de dir, doncs mira, funciona amb manelles de refresc i és així que funciona, no? Sí, evidentment, i a més, amb la cosa de que no ni genera gasos contaminants i a més, els residus es poden tornar a convertir en alumini i per tant és un cicle tancat. Ara veurem el funcionament, que és una mica complex, no? Sembla molt senzill ara posar unes anelles de refresc i tal, però abans m'agradaria preguntar com se't va ocórrer d'idear un cotxe com aquest? Bueno, diguem, al departament de fabricació tenien una sèrie d'elements, com la pila de combustible, com la generació d'hidrogen a partir d'alumini, etc. Però vam voler fer un producte, diguem, acabat, per així cridar l'atenció. Aleshores també vam pensar en la pel·lícula aquesta de Regreso al Futuro, que tothom coneix. Doncs, si fem una cosa molt comercial, doncs segurament la gent s'interessarà, dirà, ostres, amb residus tenim energia i un vehicle que funciona. És que aquí heu tocat la fibra de molts fans de Regreso al Futuro, amb el famós DeLorean, al final de la primera part i al principi de la segona, que veiem aquell cotxe que s'alimenta d'escombraries, no? Sí, doncs. No s'ha arribat a tant, però gairebé, no? Sí, bueno, podem anar a una paperera a buscar... I li vas tirant escombraries i funciona, no? Sí, Molt bé, funcionaria. esperem que sigui el cotxe del futur, perquè avui en dia la gasolina i el gasoil està al límit ja, però bueno, escolta, provem-ho. Aviam, explica'm una miqueta com funciona el cotxe mentre ho anem preparant. D'acord. Perquè això és com cuinar un plat, perquè hi veig vinagre, també. Bueno. Ens hem de jupir, Sí. Molt bé. Ens hem de jupir. Molt bé. Aquí tenim aigua destil·lada. Aigua destil·lada. Sí. Agafem 100 mil·lilitres d'aigua destil·lada. Molt bé. 100 mil·litres. I ho fiquem a l'interior del dipòsit. Sí, ara només ens falta dir, podeu provar-ho a casa? No proveu. Millor que no ho proveu. Millor que no, perquè... No, aquesta reacció, diguem que és una miqueta exotèrmica. Sí. Però bueno, no... En la dissolució que l'utilitzem no hi ha cap mena de perill. Aquest cotxe ja és teu, ja està patentat. Sí, bueno, s'ha fet una patent funcionant amb l'UPC i bueno, a veure si s'acaba de desenvolupar. Molt bé. A continuació... A continuació tenim la sosa càusica, la tenim seria prèviament això. pesada. Això també ho podeu trobar al súper. Aquí tot és del súper. Em sembla que està d'oferta, sí. Introduïm 6 grams. Aquí tenim una barreja d'olors que vosaltres no podeu notar, però Déu-n'hi-do com puja, I aquí hi ha un... Sí, entre el vinagre, la sosa... Què més com tenim? d'amanida, no? Vale, aleshores, aquí tenim un filtre on hem posat el vinagre. Aleshores, aquí en el dipòsit reactor introduïm l'alumini i l'aigua i la sosa càustica. Aquesta reacció formarà hidrogen que passarà en aquest primer filtre de vinagre on s'eliminaran les traces de vinagre. I seguidament, per aquest altre tub, aquí tenim unes perles de gel de sílice on l'hidrogen es purificarà més i s'assecarà per si hi ha algun tipus de vapor d'aigua, etc. Jo et dic que sí com si ho entengués, però no. Però sí, no. I aquí tenim el ventilador, no? Aquí arribo. Això és la pila de combustible. Sí. Això és el futur dels vehicles, que és una pila que ja s'utilitza en els vehicles, però actualment els vehicles van amb bombones d'hidrogen. Aleshores, aquest hidrogen està a molta alta pressió, uns 700 bars, i clar, és com portar una bomba sota el cotxe, que és un tema, diguem, que està elevat. Una mica complicat, sí. Aquí autogenerarem l'hidrogen que consumim. I ara ja funciona el cotxe? No, ara hem de ficar les anelles. Clar, és veritat. Ara tenim que veure... Què dius ara? Perquè de quantes anelles s'alimenta aquest cotxe? 15 anelles. 15 anelles? Però això per córrer quants quilòmetres? Home, per córrer 40 minuts.
Ah, No, molt bé. Déu-n'hi-do, hi ha 30 quilòmetres per hora. Però això està bé, perquè si quedes sense combustible, vinga a veure, no? Refresc. Sí, clar. Frescos, no I a més, una vegada han passat els 40 minuts, és qüestió de tornar-ne a posar. Tornar-ne a posar. I tenim 40 minuts més. Molt bé, I això indefinidament, és qüestió de... Depèn de les llaunes que et beguis, no? molt bé. Llavors, aquí hi ha 5... Totes són de l'UPC, dels alumnes i professors, no? Que han Sí, contenit, no, això són del bar d'allà. Molt bé. 5 més. I per què 15 i no 20, per exemple? Bueno, la proporció estequiomètrica per 6 grams de sosa són 4 grams d'alumini. Sí. Aleshores, s'ha escollit també aquest residu perquè és molt comercial, tothom ho coneix, i perquè és fàcilment quantificable. És fàcil de trobar. Ens posem les anelles. Sí, Podria funcionar també en paper d'alumini, per exemple, dels bocates, també... no sé si volia posar l'última. L'última la posaràs tu? Sí, home, gràcies. Sí. Aquesta és, M'he tingut el detall de portar una llauna de Coca-Cola. M'espero que posis tu l'última, llavors ja posaré jo la meva. L'última, no, perquè vegin que és... no hi trampa ni cartó i que és fàcil de treure una anella. Bueno. Bueno, aviam. Aquí, Vinga. Exacte. D'acord, ara això comença a reaccionar. Sí? Ara, a continuació, veurem que això començarà a reaccionar, generarà hidrogen. És a dir, a l'alumini i la sosa càustica i a l'aigua es genera hidrogen. Llavors aquí veureu les bombolles aquestes, que són bombolles d'hidrogen. Molt bé. Això va de més a menys, de menys a més. De menys a més. I llavors... És un procés una mica lent, no? Sí, perquè que tot això està ple d'aire i fins que no s'evacua tot l'aire, doncs clar, l'hidrogen no arriba fins a la pila de combustible. Aquí estem veient ja el bombolleig. Ens podem posar drets ja, no? Sí, home, i tant, perquè si no... Clar, aquí semblem barrufets. No, però sí que, clar, la cosa està en provar-ho amb un cotxe més gros, de tamany... Això s'ha pensat, Bueno, s'ha rumiat? s'està estudiant, a veure si alguna empresa s'interessa de veritat. Sí? El primer pas ha sigut cridar l'atenció i ja s'ha parlat amb alguna empresa, però bueno, de moment no... De moment seguim investigant. Però això de cara, no sé, ara que ve Nadal, d'aquí poc, Sí. abans ve l'estiu, però després Sí, ve una Nadal. miqueta. No, però amb els cotxes teledirigits, per exemple, seria un bon què, no? Sí, per exemple, hi ha cotxes d'aquests en el mercat, Sí. que són en pila de combustible, i el preu d'un cotxe d'aquests, amb el mercat xinès, que encara és més barat, no?, és de 2.400 euros. Imagina't. I, a més necessites un electrolitzador per generar l'hidrogen, amb la qual són 1.500 euros més. Veus? Amb el nostre cotxe, doncs, per 700 euros, ja ho tindria, o 600-700 euros, ja ho tindries tot plegat, és a dir... Preu mòdic, Ja veig que poseu preus, ja, Sí, el que passa és que les piles de combustible encara són molt cares, Sí. vale? Perquè contenen platí. Llavors ara s'està estudiant i fer-ho amb ferro i cobalt, amb la qual d'aquí uns anys pues, baixarà molt de preu. Escolta, a mi ja m'ha cridat l'atenció el comandament. Això ja... És veure el comandament, tinguis la que tinguis, ja és que ja és la cosa de dir, va, anem-ho a provar. Podrem Si provar... vols et deixarem jugar. No, home, jo quasi que millor que ho feu vosaltres, pel que pugui passar, però és un comandament normal de cotxe teledirigit, Sí, sí, això és un cotxe teledirigit normal. Amb el volant i tot això. veure, Molt bé, com ho tenim això, nois? Ja Ja està. Ja està? Ara començarà... Ara veureu que quan comenci... No, que està aquí, que està aquí. Sí? Bé, estem mirant a veure que estiguin totes les connexions perfectes per a veure com Vale, funciona fixeu-vos i si d'una- funciona el cotxe, perquè pot ser que no Home, funcioni, també. Això per suposat, Home, clar, No ho s'ha dubtis, pensat no ho tot. dubtis. Ja podem veure que el ventilador ja comença... Sí, aviam. Aquí el tenim. Oita, sí. Comença a girar. Molt bé. Fantàstic. I ara aquí hem de donar l'on al comandament. En principi. No sé si vols fer els honors o... No, endavant, sisplau. Guita. Com hi va? Bé, ara els hi poses bastant difícil a les càmeres perquè no esperàvem que aquest cotxe anés tan ràpid. No, encara va més ràpid, És espectacular. El que passa és que no el fem anar massa ràpid. Perquè no sabem com està el terreny, però realment... Veig que amb la tonteria també hi heu jugat, però et veig bastant posat amb el tema, Home, a mi a la feina a vegades m'ho diuen, Sí, no? Estem pagant per fer córrer un cotxe, Puc provar. Sí, la cosa ha de córrer molt, El teniu assegurat? Igual que pugui passar, Aviam, ja com fem això. Ah, sí, home, veus, ja vaig a una velocitat més... Ah, ja s'ha mort. Ja l'he espatllat. No, home, que l'has de donar Ah, ja està.
Ja li... S'ha d'accelerar a poc a poc. Ah, sí? Sí. Per què? El tema de... Ah, sí, sí. Oita, com hi va? Més a poc a poc, més a poc. No, para. Vale, ja està. Molt bé. No, veus com l'havien d'agafar ells? Bé, en tot cas, esperem algun dia veure'l a la venda. No sé si per aquest preu que comentaves. Home, esperem que baixin una mica els preus Esperem que de les baixin una piles. miqueta. El que és el nostre sistema és molt barat, clar, evidentment, té molt poc cost. A més, això també serveix per alimentar un mòbil, per exemple. És a dir, per exemple, si voleu veure-ho... Sí? Aquí tenim un mòbil. Molt bé. O sigui, amb això també pots carregar la bateria d'un mòbil. El que vulguis, és a dir, tu pots portar de viatge a un lloc que no hi hagi que no hi hagi electricitat i ho pots connectar directament a la pila. He de dir que per un moment ha patit el Xavier quan ha vist que agafava jo el cotxe, Aquí té una sortida USB. Sí? Aleshores, això és un carregador. I... Faré un mòbil, que en principi no està pagat ara. Sí. O sigui, amb això pots fer-ho amb els mòbils, pots fer-ho també amb qualsevol càmera, aplicació qualsevol USB. cosa que vagi amb... Sí. Qualsevol aplicació USB. Sí. Molt bé, fantàstic. Nois, jo... Ah, sí, jo ho hem vist, Sí, carregant de la bateria. Això és... Fantàstic. És un gran invent. Espera, posaré aquest. Jo, nois, us he de deixar aquí amb la joguina perquè tinc un programa en directe a fer. Llavors he de marxar a plató. Saps, corrent? Oita, un ventilador. Si tens calor i tal, doncs sempre pots agafar el ventilador. No, escolta, ja comenceu a fer por, aquí amb tantes joguines. Bueno, us deixo aquí. Aleix, moltíssimes gràcies. Xavier, també moltíssimes gràcies. Us deixo aquí que aneu fent. Me'n vaig cap a la tele, Molt bé, que vagi molt bé. Fins ara ens veiem. Adéu.